Aquí hi ha un fotimer de decoracions de Nadal inflables d'aquestes. Deuen ser d'aquests autobusos, però no són autobusos, són rulots. Hi ha una nova col·lecció aquí de decoracions aquestes de Nadal inflables. I aquí és tot de Disney. A darrere éreu de Star Wars i aquí és Disney. Si us agrada Disney i trastos d'aquests inflables, aquí és on s'ha de venir per veure tota la quantitat que n'hi ha. De totes les pel·lícules. Finding Dory o Finding Nemo. Wow. Quina bestiesa.